I ara sí, recuperem aquesta informació de la qual es parlàvem fa només uns moments, de la concentració per part d'aquestes plataformes, tant de pares com de professors i també de sindicats que s'havien reunit front al Palau de la Generalitat, tot per a reclamar que el govern valencià, el que funciona ara, el de Ximo Puig, es posi a treballar de manera urgent per a retirar l'amiant que diuen encara afecta a vora 200 col·legis de tota la comunitat valenciana. Anem a veure aquesta informació perquè ara sí que la tenim disponible. Malgrat que està prohibit en la construcció des de l'any 2001, encara queden molts col·legis públics que tenen amiant en les seues instal·lacions. Per exigir que s'elimine este material molt perillós per a la salut, s'han concentrat davant el Palau de la Generalitat diverses AMPes, comissions obreres i l'Associació de Víctimes de l'Amiant a València. Nosaltres tenim localitzat o tenim notícia de 176 centres, però avui mateix, sense anar més lluny, hem tingut coneixement d'un altre centre. Creiem que és sobretot una obligació de la Conselleria tenir un llistat de centres prou clar i que es faci públic i que es faci públic també un pla d'intervenció en els mateixos. Està demostrat científicament que l'amiant o fibrociment està relacionat amb malalties molt greus. L'amiant, quan s'introdueix en el cos, és el que se diu una malaltia que t'apareix als 30-40 anys. En un principi no t'enteres que la tens, però per desgràcia, quan t'entra és letal i mortal. Per això cal acabar amb el fibrociment a les escoles públiques. La Conselleria d'Educació ha mostrat la seva preocupació, però per a nosaltres no és suficient la preocupació. Nosaltres volem un calendari en dates clares, en un pressupost i en una organització, perquè no tot l'amiant és igual de perillós. És més perillós aquell que és friable, aquell que està desgastat. Per tant, no val que segons vinguen les coses, segons tinguin el pressupost. Al Col·legi Blasco Ibáñez Malvarrosa porten 5 anys exigint la seva eliminació, però encara no ho han aconseguit del tot. Conseguimos que quitaran la parte medio, que es infantil, porque además estaba muy roto y lo retiraron con la promesa que iban a haber más, pero de alguna manera nos medio engañaron, pero conseguimos la mitad. Ahora mismo está previsto que si todo sale bien para el año que viene en verano está previsto que lo quiten, aunque nosotros seguimos presionando. La Generalitat ha assegurat que acabarà amb l'amiant a les escoles públiques en esta mateixa legislatura, però els pares, mares, xiquets i treballadors dels centres afectats no el creuran fins que no el vegin.